Avui, a On són les dones al museu, parlarem de les Íñigues, l'entorn femení de Sant Ignasi a Manresa, una amistat que el va acompanyar durant tota la vida. Les Íñigues són un grup de dones de Manresa que sempre són mencionades quan es parla de l'estada d'Ignasi a la ciutat. Sempre se'n ressalta la importància a l'hora de cuidar-lo, allotjar-lo, ajudar-lo, però a la vegada són les grans desconegudes del relat ignasià. Quan es va realitzar el procés de canonització de Sant Ignasi, tant el Consell de la ciutat com els descendents d'aquestes dones estaven molt interessats en presentar-les com a símbols de devoció i d'acollida cap al nou sant. Això, juntament al fet de que moltes de les fonts escrites de l'època van desaparèixer, sobretot durant la Guerra Civil, ha fet que aquestes dones siguin unes desconegudes i que pràcticament tot el que sabem d'elles quedi reduït a alguns passatges d'amistat amb Sant Ignasi que els seus descendents volien que quedessin en la memòria col·lectiva. Tot i la importància que van tenir aquestes dones en la vida del peregrí, en els alabastres d'autor anònim que tenim al museu no apareixen de forma explícita. Però, tot i això, algunes de les escenes que mostren moments de la vida de Sant Ignasi a Manresa sí que es poden relacionar amb elles, començant des de la pròpia arribada del sant a la ciutat. Dos dels alabastres es mostren escenes de Sant Ignasi a Montserrat i el següent ja és a Manresa. Però què passa entre aquests dos moments? Per què Ignasi va decidir venir a Manresa? Això ho sabem gràcies als testimonis dels descendents de les Íñigues. Joan Sagristà Pujol, el fill d'Agnès Pujol, explica com la seva mare estava amb un grup de dones a Montserrat i se'ls va acostar a Sant Ignasi ja vestit amb roba de sac i els hi va preguntar si coneixien algun hospital a prop on es pogués allotjar. Una de les dones que hi havia en el grup era Jerònima Clavé, hospitalera de l'Hospital de Santa Llúcia, i Agnès i ella li van aconsellar que anés a l'Hospital de Santa Llúcia d'aquesta mateixa ciutat. D'aquestes dones que va conèixer a Montserrat, la que més impacte va tenir a la seva vida va ser Agnès Pujol, amb la qual va mantenir una amistat durant tota la vida. Agnès era filla d'una família de saonadors de Manresa i, quan Sant Ignasi va venir a la ciutat, ella just havia enviudat per segona vegada i estava en plets amb la família del seu difunt marit per poder conservar els béns que ell li havia deixat en herència. Per tant, ella sempre anava molt alerta de que la seva relació amb el sant no fos mal interpretada per les persones de Manresa. De fet, només fer el camí cap a la ciutat li va demanar que s'esperés i que no entrés a Manresa amb elles, perquè no volia que els veiessin entrar junts. Per tant, ella tampoc el va arribar a allotjar mai durant l'estada del sant a la ciutat, sinó que el que va fer va ser mediar amb altres persones perquè l'allotgessin a les seves cases. També va ser ella qui va organitzar l'anada del sant cap a Barcelona i el va allotjar a la seva casa familiar. I més endavant en va pagar els estudis tant a París com a Alcalá de Henares. Aquest alabastre també el podem relacionar amb una altra de les escenes conegudes de les Íñigues, i és que es diu que quan Sant Ignasi estava a la ciutat allotjat a l'Hospital de Santa Llúcia, moltes dones de bona fama de Manresa l'anaven a visitar per escoltar les seves ensenyances i per assegurar-se de que estés bé. En aquest cas, només hi podem veure una dona representada, però seria representant d'aquest grup. Els testimonis de la canonització normalment parlen d'Àngela Seguí, Joana Casas, Miquela Sitjà i Agnès Caldoliver, com el grup de dones que l'anava a visitar. Un dia es diu que quan el van anar a veure a l'hospital van trobar que no hi era i els hi van dir que havia anat a Viladordis a pregar. Van anar fins allà a buscar-lo i el van trobar desmaiat a causa de l'estil de vida que Sant Ignasi portava a la ciutat, amb llargs dejunis i moltes penitències. Al trobar-lo en aquest estat van decidir portar-lo a la casa dels Amigant on el podien cuidar. Aquesta no va ser l'única vegada que el van haver d'acollir els Amigant. En coneixem un segon episodi, que de fet és explicat per la mateixa Àngela Seguí quan es van fer les enquestes per la canonització de Sant Ignasi. Ella encara seguia viva el 1574 i va explicar com Sant Ignasi va tornar a caure greument malalt quan estava al convent dels dominics de Manresa. Ella i un grup de dones devotes volien anar a cuidar d'ell, però tenien por de que hi hagués un escàndol al ser vistes constantment entrant i sortint d'un convent masculí. Així que van demanar a Pere Amigant que els deixés una sala de casa seva on allotjar a Sant Ignasi. I és aquesta que tinc aquí al darrere. La curiositat d'aquesta història és que Àngela també parla de com moltes persones de la ciutat van començar a anomenar en to de burla el seu marit Simó el leprós, perquè deien que havia acollit a un home que molts deien que era sant, igual que ell havia acollit a Jesús. A ella, en canvi, van començar a anomenar-la Marta,
perquè deien que es preocupava molt per les coses d'Ignasi. Aquestes burles i les precaucions que prenien algunes de les seguidores d'Ignasi, com Agnès Pujol, ens fan veure que l'opinió sobre el sant a la ciutat estava dividida. El fet que acabés reunint un grup de dones de la ciutat al seu voltant que n'escoltaven les seves ensenyances va fer que acabessin sorgint molts rumors sobre la seva relació amb ell. No és d'estranyar. Al final, Sant Ignasi era un home forani amb molt de carisma i que tenia molt bona relació amb aquestes dones. De fet, alguns dels testimonis ens parlen d'aquests rumors, concretament el del fill d'Agnès Pujol, Joan Sagristà Pujol. Ell diu que hi havia molts envejosos que malparlaven públicament dels exercicis sants i de Sant Ignasi, però també i sobretot de la seva mare, dient que ella n'era la inventora i que d'alguna manera era culpa seva que hi hagués aquest home a la ciutat, ja que ella l'havia portat i l'havia emparat a la ciutat. Tots aquests rumors diu que van anar molt en contra de la honra del pare Ignasi i de totes les dones honrades de la ciutat i sobretot de la seva mare. Així doncs, veiem com Sant Ignasi va tenir una gran influència en els manresans i en la seva devoció, però també n'hi van haver que en van desconfiar. En resum, les íñigues són un grup de dones que s'enquadren a la seva època, un moment de gran devoció femenina, però també una època en què la seva conducta era jutjada i, sobretot, quan se sortia del que es considerava que era correcte i decorós. Però, amb el temps, es van acabar convertint en símbols de la devoció, l'acollida i la bona relació de la ciutat amb Sant Ignasi. Amb aquest petit vídeo esperem haver aconseguit donar a conèixer una miqueta la societat catalana que va veure desenvolupar el barroc que avui llueix a les nostres parets. En les pròximes On són les dones al museu en parlarem més al respecte, així com d'altres temes al voltant de la dona en aquest context. No us perdeu els pròxims capítols.